Bon dia, com veieu ens estem fotent un bon dinar. Avui també estic en companyia de... Aritz Family, benvinguts al canal d'en Josep. I avui us portem un vídeo, espero que hagueu dinat o sopat abans de veure aquest vídeo, perquè avui només parlarem de menjar. Mireu. Aquí li combina volta i volta. Com ens estem posant, Josep? Uns bacons. Avui això, repassarem els plats que més ens agraden de la cultura, de la gastronomia japonesa. Dividit per categoria. Primera categoria. Comencem ja així a sac, no? Si no, se'ns allargarà el vídeo com sempre. Sempre. Vinga. Primera categoria era... Els aperitius, no? Itadakimasu. Jo primer, aperitiu... Hòstia, no tenim aperitius, Bueno, els edamame. Els edamame és un clàssic. Uns bons edamame amb sal és un bon clàssic. Jo em quedo amb les gyozas. L'aperitiu gyozas. Anem forts. Estamina. De gyoza low, de Harajuku. Gyoza low de Harajuku. Això és específic, Això... Top. Recomanació de botiga. Estava dubtant amb el kaki no tane, també. Kaki no tane. Kaki no tane per acompanyar amb una cerveseta i de més. Però el dia és dur, hem de començar amb energia. Gyozas d'aperitiu. Gyoza d'aperitiu. Això és començar fort. Aperitius. Aleshores, amanides. Amanides és un tema... Només amanides. Només amanides. Saludable. Saludable, però el tema, el que es considera una amanida per nosaltres, ells tenen visions d'amanides diferents. No sé, tu tens alguna amanida així? Jo et recomanaria, es porta molt als restaurants d'aquí de Japó, la choregi salad. Choregi salad. És una, diguéssim, una amanida d'estil coreà, que té com una salsa així, estil de sèsamo, Sí. un oli de sèsamo que està molt bo. Has dit amanida d'estil coreà. Sí. Em sembla que és d'origen coreà, no estic segur. O xinès o diria que és coreà. Ai, que poc japonès ens està quedant aquesta llista. Encara que l'amanida no sigui d'origen japonès, aquí fan bones amanides. La meva amanida favorita, per exemple, és del Mr. Farmer, és un restaurant vegetarià, i amanida de bolets, de temporada brutal, espectacular. El Mr. Donuts. Amanida de bolets del Mr. Farmer, 100% recomanable, només amanides. Choregi salad. Choregi salad és la millor amanida de Japó. Següent, sopa. Sopa, per mi, clàssic també. I una sopa vaig al·lucinar i no em va costar... Em venia més de... No la vaig ni pagar, entre cometes, perquè em venia com amb un set de menú. La sopa de miso del Otoya. Molt bo, Otoya. Però si jo m'haig de quedar amb una sopa de miso, crec que seria la del restaurant Sushi Mai, de sushi, quan demanes té una sopa de miso que és extraordinària. I si parlem de sopes, tot que hi hagi un plat en si, no podem deixar enrere el ramen. El ramen. El ramen sopa com a sopa. És estamina pura. Hòstia, però el ramen com a sopa és una sopa una mica densa. Sopa ramen. Sopa ramen. Quin és el teu ramen preferit? El meu ramen preferit és a Waseda. És una botiga que es diu Budoka. Budoka. Ja sabeu on heu d'anar. A tothom a qui he portat, tothom ha sortit content. Portat en francès. En francès no, veus? No has portat? No. Però Jo pensava que havia anat. nosaltres, tu i sí jo, que he anat. en Josep i jo sí que hem anat junts, el meu pare hem anat també junts, el meu pare no para de dir, hòstia, vull anar a Japó per fotre'm aquells fideus una altra vegada. Tonkotsu, de miso, soja, Sal, nació, no? i shio. Tu quin t'agrada més? Jo per això, el que us deia, el tonkotsu ramen del Budoka, que per cert, entra en el meu menú, en el meu full course, entra com a plat principal, no com a sopa. Plat principal. Plat principal. Un tonkotsu ramen amb extra d'ou bullit. Top. Per on anàvem? Després de la sopa ve el peix. Jo el peix també el tinc molt clar, específic d'una botiga. Sí. El Otoro, la part més bona de la tonyina, Sí. de la botiga d'Aiwa Sushi. La més cara.
de les més cares, ja et diré més, a l'any específic i tot. 2014. No, perdona, 2015. 2015. Qui vas anar a Granuja? Vaig anar amb un senyor que es diu Miquel. Ah, amb Miquel. Amb Miquel. Miquel, una abraçada. Des d'aquí. Salut. Salut. I vam sortir els dos del restaurant amb el... llàgrimes. Mosses. Sempre mosses. Jo, si m'haig de quedar amb un plat, també seria el sushi, però qualitat-preu, em quedo amb el de Sushi Zanmai, un set de sushis que es diu Maguro Zanmai, que van uns 3.000 yens aproximadament, i que hi ha diferents tipus de tonyina, de Notoro, Chutoro, una mica passat al foc, maquis també, deliciós. Qualitat-preu, boníssims. I és un dels restaurants més populars d'aquí de Tòquio. La meva recomanació. Sí, Sushi Zanmai te'ls pots provar per tot el país. Aleshores, peix, els dos hem dit tonyina, Sushi. sushi de tonyina, botigues diferents, però hi ha una qualitat-preu i jo, casa per la finestra. Jo aquell dia vaig plorar molt fort. I el següent plat seria la carn, plat de carn. També és un que tinc molt clar, però li cedeixo la paraula a en Josep. Jo em quedo també qualitat-preu amb la carn de Hida Takayama. Un dels meus restaurants preferits, que és el Maruaki. Si aneu un cop a Takayama, hi heu d'anar-hi, on et pots fer tu la carn d'aquesta denominació d'origen, molt bona. No és tan famosa com la de Kobe, però no té res que envejar. Al final Kobe acabes pagant preu, i segur que en Josep Bautista haurà escollit Kobe. No, No. has fallat. A veure, sorprèn-me. Espera, deixo això. Ja ho dic jo. Restaurant de Takayama Maruaki, carn de Hida. I jo, carn, vaig menjar també Wagyu, el top de carn de Japó, no? El de la Hida, el carn de Hida també és carn Wagyu, imagino. Sí. I per mi va ser a Kanazawa, carn de la regió de Noto. La regió de Johto. I va ser un restaurant que es diu Rokkakudo. Sona. Rokkakudo Rokkakudo vol dir 6 costats o 6 puntes, Roppongi. un hexàgon. I enmig de la muntanya vaig anar amb dues amigues, vaig plorar. Vaig plorar pel preu, perquè ens va costar... El menú sencer va ser 15.000 euros. Què passa? Em posta i tot un menú de 4 plats, brutal. El menú espectacular, però quan va arribar la carn i em vaig fotre aquell tros de filet de carn de Noto a la gola, va anar directament a la gola. La notó. Allò, vaig agafar la meva amiga del braç així. Sempre va ben acompanyat, no sé com t'ho fan, això. Això Tu és talent natural, són coses de... Què passa? La pella. Sempre acompanyat. Bueno, el vídeo està a YouTube, o sigui, Mira, que ho sapigueu. A carn a Kanazawa, brutal. El plat principal... Plat principal, Josep, jo he dit el ramen de Budoka, o sigui, el ramen de Waseda del restaurant Budoka. En Josep què dirà? Plat principal. jo, a l'okonomiyaki de Hiroshima, Okonomiyaki de Hiroshima. en base de fideus, el tipus de truita japonesa amb varia condimentació, no? Carn, gambes, no? Una miqueta de tot, peixos... Boníssim. I a mi m'agrada un lloc de Nara, tot i que és estil Hiroshima, però hi ha un restaurant de Nara que el fan boníssim. I sempre que puc hi vaig allà. Si vols ja et diré el nom, no me'n recordo com es diu. Hiroshima. Està ahí. Això, Okonomiyaki de Hiroshima. Hòstia, la flama. La flama, el moviment. Demana estamina. Doncs fem una pausa per demanar carn. Després de la pausa hem demanat més carn. Sí, jo he demanat pollastre, mira. En Josep diu que ja comença a estar ple. Ai, arigato. He demanat això? Josep, però què estàs fent, tio? Jo tinc gana. Que estic ple. Bueno, Tu segueixes demanant i demanant. que tu... I més.
que tu estiguis pleant, m'és igual. Sí, que posem-nos amb la llista. Havíem arribat fins al plat principal i beguda. També, jo la tinc clara. Vols dir-ho tu primer o ho dic jo? Disparo jo. Una beguda és originària d'una fruita d'Okinawa, d'una espècie de llima, és el shikuasa. Molt bona, a mi m'agrada Sí. molt. I la Pepsi Cola Clear, què? Aquesta la tenia també, s'ha quedat al segon lloc. Has canviat amb La Coca-Cola Clear Line s'ha quedat al segon lloc. També m'he recordat del shikuasa, i que shikuasa, quan vaig anar a Okinawa també, me'n fotia molts. I aquí quan els veig, avui també ho he vist, això és un shikuasa soda, és amb gas, i m'encanta. A mi el suc de shikuasa m'encanta, aquesta llima d'Okinawa, top. Doncs jo em quedaria amb el melon soda, però amb la bola de vainilla per sobre. Que tingui, que agafi consistència. Clàssic. Que agafi caloria. Amb bola de vainilla. El melon soda a mi també m'agrada molt, però amb bola de vainilla és un top clàssic també de cafeteries japoneses. És tòpic d'agafar carn. Sí. D'engreixar. I parlant de cafeteries, ens queda al final de tot, el postre. El postre. Un postre típic japonès que hi ha molta gent que no li agrada, perquè el dolç japonès no és el mateix dolç que tenim nosaltres. El sucre no és el mateix. Per exemple, la mongeta vermella no li agrada a tothom. Està boníssim. Ens han vingut a demanar l'última ordre i jo... Tot aquí. El Josep m'ha parat. M'ha dit que no demani més. És que si jo no puc, però tot això que queda t'ho has de menjar tu. Aquí no tirem res. Aquí no es tira res. No pateixis que jo... Que veig que anem al tàper. Si pogués. Bueno, què dèiem? Postre, això. Postre típic japonès, que el dolç japonès no és el mateix que el dolç europeu, la mongeta vermella i tot són diferents. Però aquí el postre que a mi m'agrada és el anmitsu. Anmitsu és una espècie de combinat de postre. Tenen mongeta vermella, gelatina de cafè en molts llocs, els mochi d'arròs, és una espècie així combinat. Ai. I ja està. Ens arriba l'última ordre. Dient-lo de la judía roja, aquesta, la mongeta vermella, el dorayaki del Lawson. Tenen uns dorayakis a l'apartat de postre, d'així, que tenen nata per dintre, estan boníssims. Però aquest no seria el meu número 1. Jo em quedaria amb una cafeteria de Kyoto, que es diu Jubancel, que fan el matcha fondue. Fondue de matcha, amb xocolata, tot mesclat, i amb fruites i dolços i cosetes per anar-ho sucant allà. Boníssim. Boníssim. En Francesc està d'acord. En Francesc estarà d'acord. Home, ara que has dit matcha, un bon gelat de matcha, gelat de té verd, a Kyoto també fan gelats molt bons. Està bo. Vull dir, aquest matcha fondue, no hi ha res que us ho quedi. I què ha passat amb el... Però el teu favorit de veritat no era el frappuccino de l'Starbucks? També m'agrada. És el tercer. El tercer. Top 3, ha baixat. Doncs bueno, mira, ara fins aquí el nostre menú. El Josep diu que ja no pot més. Jo ja vaig amb reserva i el Josep tu has acabat tot. Jo clar, estic aguantant la càmera, estic aquí i no estic per feina. Vinga, Josep. Vinga. Toma aquí. Ja m'està, vinga, fot-li. Vinga. Posa. Si no aquí no acabarem mai. No acabarem mai. O sigui que us deixo aquí amb aquesta... Us deixo aquí amb la carn. I a cada banda posaré... D'alguna forma posarem aquí el menú de cadascú en pantalla. Us apunteu. Els comentaris, esperem a veure quin és el que més us agrada. Preu final, tingueu en compte també el preu final. Preu final, bueno, farem el preu aproximat, no? El meu era bastant car. O sigui, el meu full curs m'he vingut molt amunt. Farem els vostres comentaris. Si creieu que hi ha un altre, que no hem dit,
us agradaria que estigués en el full curs, un indispensable. Comentaris. Com es nota que en Josep és més youtuber que jo, eh? Sempre, no s'oblida mai. És que soc professional. I, bueno, doncs, ara em toca dir la frase final a mi, no? Si us ha agradat aquell vídeo, doncs no us oblideu de donar-li el like, deixeu comentaris, com us ha dit en Josep, els vostres menjars favorits, el vostre full curs de Japó, alguna cosa, el que vulgueu, el que us agradi. El que us roti. El que us roti. Faltar el respecte. No, això no, Mai, faltar respecte, mai. En aquest canal mai hem faltat el respecte a ningú. I si no us heu subscrit, doncs ja sabeu què heu de fer. És que s'allarga. S'allarga, és que sempre ens allarguen. Però vinga, fins al proper vídeo. Fins a la propera. Subscriviu-vos també a Arichan Family, recordeu-vos. Ja sabeu, Arichan Family i Josep Baptista. Ens veiem al següent vídeo. Fins aviat. Jané! I ara sí que em vaig a posar a fer feina. Tin. El musculator.